No plega una hora. No, no plega una hora, ¿no? Pero ¿desde dónde ha iniciado el coche? ¿Qué eran les... allá... Sí. En les grutes de Sant Josep. Ahí el caminante. Alt de Pipa, altitud 589. Au. Coll de Ragut, Font de Garragut, inici del PR, La Balona, Racó de Valle, paratge Sant Josep. Colló, quantes coses. Quants lletreros. Pues ahí también hi ha bona cordillera, ¿eh? Això serà la... Tu... Calderona, no? La Calderona no està en Alicant? Ah, des d'ací se veuen els aelolos d'allà, de... Mariola és la que està en la... Mariola. Home, he estudiat ara, però... Ah, el Castell de Castro. Pues un parell de castanyes el Castell de Castro, Que van pujar l'altre dia. Collo. Imagina, va pujar les raques i tot allà dalt. Que barbaritat, tio. Tu una taronja? Ara... N'ha portat 3 taronges i 2 plàtanos. I 2 barrites. Jo també n'he portat. Ah, pues... Digo, saps? No, pues l'altre dia... Mare, que planeta està. Ei, està millor ara, m'han dit... Mira, tio, que pareix se veu ahí la pista d'atletisme. La pista d'atletisme al costat en les plaques solars. Tota la vall. Allò serà Sagunto i hasta les muntanyes de Dénia. Tot és una canya. Ai! Parit. Parit. No, és que ahí n'hi ha un tallant que des d'allà baix se veu que dius, hòstia,